Tres anys després, Menorca es pot quedar sense vols internacionals durant l'hivern. EasyJet, que operava els vols amb Londres subvencionat pel Consell, ja no ha programat cap nou trajecte a partir de novembre. L'administració insular reconeix que no hi ha demanda, sobretot per les restriccions i l'elevada incidència de la pandèmia al Regne Unit. Tot i així, manté negociacions amb TUI, Jet2 i British Airways per intentar mantenir una mínima connectivitat amb Londres en temporada baixa. Interpel·lat al Parlament pel PP, el conseller Marc Pons s'ha mostrat confiat que pot establir un corredor segur entre Menorca i el Regne Unit. I en aquests moments, la bona situació epidemiològica ens permet plantejar un corredor segur. Ho va fer la setmana passada el conseller Negueruela amb el secretari d'Estat. Hi ha el compromís clar d'operar aquesta connexió i s'està treballant de manera decidida. Per tant, hi ha aquí de vora una adversitat molt complicada, però mentrestant el que està clar és que les bones condicions de Menorca permeten plantar cara en aquesta adversitat.